Hola, sóc en Jordi Capella. Us presento l'últim llibre que he escrit, La llarga nit del dimarts. És l'últim de la trilogia Garbí, basada en les aventures del comissari José María Redondo dels Mossos de la comissaria de Sant Feliu. Us explicaré breument el resum del llibre. Mentre la Marta Mateu està tramitant el seu divorci, apareix assassinat el seu marit, un ric industrial de Sant Feliu de Guíxols, i totes les sospites recauen en ella. La Marta demana ajuda al seu amic Josep María Redondo, excomissari de policia, jubilat, que es veurà involucrat en una fosca trama d'odis, xantatges i drogues, a la vegada que ajuda els seus antics companys de policia. Quan comença a investigar, sospita d'en Tubi que pot ser perillós, però el perill és una cosa i la mort una altra molt diferent. Espero que us agradi.